Els incendis forestals són riscos naturals que poden causar danys importants en comunitats situades en zones de risc. L'expansió de les zones urbanes cap a espais forestals i viceversa augmenta la població exposada al risc d'incendi, especialment en períodes de sequera causats pel canvi climàtic. En zones en què aquesta exposició és superior, i especialment durant els períodes d'alt risc, els habitatges propers a les masses forestals o que hi estan en contacte poden ser la causa d'un incendi forestal per accidents o imprudències. Les víctimes d'un incendi forestal que pot arribar a afectar persones i vehicles.